figura dels jugadors del Mallorca, avui en la seva primera equipació, i un West Bromwich Albion que jugarà amb Palmer, m'ha traït aquí un poc els orígens, amb Palmer a terres britàniques, el tercer també en total per línia de banda, i l'encarregat de posar-se el pilot en joc serà Mateu Morey. Mateu Jaume Morey, ara toca precisament Takuma Asano, de tacó, ara cap a Marc Domènech, està envoltat de jugadors, però toca una altra vegada amb el japonès, la recupera, Grant. Per... Tenim molt l'equip de Carlos Corberán, un home que ha tingut ha estat a les ordres de ni més ni manco que Marcelo Bielsa. I doncs Swift ara per banda esquerra, mirava de combinar, però aquesta pilota serà per Takuma Asano. Gira l'entrega enrere, ara un poc complicada. Interessants. I José Peña, veïm dret a sa banda. Iago Barrasate, el tècnic mallorquinista, i ara precisament donant ordres. Ja a l'expedició mallorquinista en els dos partits al nord d'Espanya, i en cas de no fer-ho, doncs ja sumaria la resta de l'equip el mateix diumenge. Manco la convivència d'un cap de setmana amb els companys, ja sobretot, i després dinàmica. Albion, que per cert, començarà sa lliga una setmana abans que ho faci el Mallorca, el conjunt britànic de Carlos Corberán, que començarà contra el Queen's Park Rangers. Són gotetes molt, molt fines. Iago Barrasate diria que ve a ser xirimiri. De moment, pràcticament imperceptible, perquè fins que ho han dit Xavi, jo no m'he donat compte. Alerta, Takuma Asano, Takuma Asano, línia de fons, la volia deixar enrere cap a Marc Domènech. Aquesta jugada, quina rapidesa, quina velocitat i quina intenció, sobretot també, de Takuma Asano en aquesta jugada. Aquí la veiem. Quan les dues parts estan contentes, o les tres en aquest cas, també el comprador, evidentment, si no, no vendrien a cercar-lo. Jo crec que tots contents, ell aprofita una darrera oportunitat. Espera que en una lliga que has de voler anar cap allà, i dit això, jo crec que quan el Mallorca i el jugador estan contents, res a dir. Gràcies, Abdon Prats. I a més xerren... És a dir, clar, el que diu no deixa bé a qualcú, però és vera que en aquest sentit... Perdona, Raül, ara és darrer la rematada. Llàstima. La rematada o la passada, no sé ben bé, de Takuma Asano, i finalment Marc Domènech, que no ha pogut trobar els traspals, però bé... I finalment es falta, i ara Samuel Costa també xerrant. No! Alerta, alerta ara, alerta ara. Aquesta acció en un partit de pretemporada, mare meva, s'està muntant ara. S'està muntant ara, fins i tot ha votat. Però que s'està treballant, evidentment, una fase defensiva en la que el Mallorca ha mostrat una gran solvència, més enllà de com ha acabat el partit, i que veurem si són capaços, sobretot ara a la segona part, de veure qualque cosa també en la fase ofensiva. Doncs fem una aturada.